nosaltres. Ens juntem ací per rebutjar amb rotunditat aquest estat de temor, per rebutjar el continu atac a la llibertat d'expressió sota la justificació de la crisi, la constant discussió dels nostres drets constitucionals, l'aprovació de la nova llei de seguretat són mesures per protegir-se, per aconseguir el silenci més absolut que acalle les protestes i les exigències del poble. També estem ací, com altres vegades, per defensar una escola pública i en llibertat, on no hi hagin ingerències polítiques i on la política servisca per garantir la seva qualitat, per resoldre les necessitats de les famílies i millorar la qualitat de l'ensenyament, sempre públic, laic i en valencià. El PP vol que centrem la nostra atenció en l'anècdota d'uns xiquets presumptament manipulats, perquè no ens adonen de totes les llibertats que portem furtades ja, perquè no ens adonem de totes les llibertats que portem furtades ja. Sabem que qui manipula i es vota les lleis és el govern valencià per usar la inspecció educativa amb finalitats partidistes, per usar els xiquets i xiquetes amb finalitats propagandístiques quan fan mítings en les seues visites a les escoles i instituts i es fotografia amb l'alumnat sense demanar permís. N'hi ha tants exemples que tots haureu vist. Qui incompleix les seues responsabilitats és la conselleria per no solucionar els problemes que té el sistema educatiu, per retallar les plantilles de professorat, les beques de menjador, el transport escolar, les ajudes de llibres de text, per augmentar les taxes universitàries, augmentar la ràtio de l'alumnat a l'aula, etc. Reivindiquem, per tant, una escola pública, plural, democràtica, crítica, laica, lliure i en la nostra llengua. Reclamem també la nostra ràdio i televisió. Exercim el nostre dret a la discrepància i a la llibertat d'expressió i exigim la retirada de qualsevol mesura la qual tinga com a objectiu penalitzar el lliure exercici dels nostres drets ciutadans. Així estem avui i així estarem les vegades que faça falta, perquè la veu i la raó és nostra i ningú us l'arrebatarà. Cap agressió sense resposta.